Durant 11 dies, Montblanc s'ha convertit la capital medieval de Catalunya. Aquí, el poble està de festa, són 25 anys ja. Aquí no s'entén de crisi, perquè la gent està escudada. Només s'ha estalviat amb una cosa, amb diners, però la imaginació i la tradició es respecta com mai. Montblanc està de festa. Durant aquests 25 anys la festa ha crescut gràcies a que la gent hi participa. Qui porta la festa és la gent del poble, que de la seva manera vol fer seva també aquesta setmana medieval. I això, doncs, estem parlant que un acte representatiu, com pot ser la llegenda de Sant Jordi, implica unes 400 persones, d'actors, tècnics i personal de muntatge. Montblanc és en aquest moment que es destaca tota Catalunya i pot ser l'estat? Sí, la festa, la setmana medieval, té diversos reconeixements. S'ha declarat festa d'interès nacional turístic a nivell de l'estat espanyol, a nivell de Catalunya també, i realment està reeixint moltíssim. També ajuden molt les noves tecnologies, les xarxes socials. Sembla que si algú encara no coneixia la setmana medieval a través dels mitjans de comunicació tradicionals, doncs aquestes xarxes socials, aquestes noves tecnologies han ajudat a fer una difusió més àmplia. Què he de tornar jo al 2013 a visitar Montblanc? Farem la 26a setmana medieval, farem coses noves, els espectacles clàssics, evidentment, hi seran, però hi haurà gent de la nostra organització que plantejarà nous espectacles, que voldrà aportar coses diferents o recuperar espectacles antics, fent de nou. Segur que cada any la setmana medieval d'alguna manera serà diferent. Montblanc està d'enhorabona, això cada vegada és un èxit rotund. Això què vol dir per vostè com a representant de la ciutat? No, els montblanquins estem molt contents de tal com està evolucionant Sant Jordi, perquè són els dies en què es converteix Montblanc en un aparador d'aquest turisme cultural que volem esdevenir, no? I d'aquesta vila medieval de Catalunya. I jo crec que amb les festes ens ajuda molt aquest coneixement, aquesta divulgació, i la veritat és que és un boig passejar pels carrers de la vila aquests dies. Això, malgrat la crisi, vostè té el poble ple? Relativament, aquí pots anar a una taverna per 15 euros i pots comprar una botella de vi, que també te la compraràs, no aniràs al supermercat, però la tindràs aquí, o pots comprar una d'aquestes qüestions culinàries que també compraràs, no? I que de menjar seguirem menjant i bevent a pesar de la crisi. I després d'aquesta passejada per Montblanc, ens toca ara menjar l'àpat medieval. Anem, perquè així ho demana l'estómac.